Privacitat i la protecció de dades. A escala europea, la Comissió va presentar fa 2 anys, quan encara no s'havia estès al ChatGPT, una proposta per regular la intel·ligència artificial. L'escenari més estricte és la prohibició. Inclou les aplicacions que suposen una violació dels drets fonamentals. Per exemple, els sistemes de vigilància massiva que utilitza la Xina. Sí, una altra categoria es refereix a les aplicacions qualificades d'alt risc que han de complir unes obligacions molt estrictes abans de posar-se al mercat. És el cas, per exemple, de les aplicacions mèdiques. En canvi, quan el risc es considera limitat, la condició és la transparència. És el cas, per exemple, del chatbot, un assistent virtual de conversa. Cal recordar a l'usuari que interactua amb una màquina i deixar clar d'on s'obté la informació. Però en la gran majoria d'aplicacions d'intel·ligència artificial, com ara els videojocs, no hi ha restriccions perquè es considera que pràcticament no tenen cap risc. Però què passa ara amb la irrupció de ChatGPT? Doncs que la tecnologia ha anat més ràpid que la regulació. Per això, alguns països ja han començat a prendre mesures. Itàlia assegura que el ChatGPT incompleix el Reglament General de Protecció de Dades de la Unió Europea pels dubtes sobre com tracta les dades personals i perquè no verifica l'edat dels usuaris. Itàlia, jo penso que no s'ha equivocat prohibint. Tenen arguments legals, crec que ben sòlids, i esperem que altres països segueixin aquest exemple. És una mica com posar portes al camp. És una tecnologia tan potent i tan estesa en el món i amb tanta competitivitat entre ells, entre els grans productors d'intel·ligència artificial, que és molt difícil poder frenar